La segona fira transfronterera d'editorials independents ha passat de la plaça Josep Pla, on es va fer la primera edició, a la Rambla. Aquest canvi ha permès donar més visibilitat a les 13 editorials que hi han participat. Veureu que la característica de les editorials independents és precisament, jo crec, la qualitat de tots els llibres, per una senzilla raó, perquè és que ens juguem els nostres quartos i, a més, ens els hem llegit 40 vegades abans no ens hem atrevit a publicar-los. I per algun motiu m'agradaria que el món del llibre s'assemblés molt més al nostre mercat és per poder trencar d'una vegada per totes l'estacionalitat del Sant Jordi i Nadal. M'agradaria que cada un dels lectors cada setmana anés a omplir el seu rebost de llibres, igual com fem anant al mercat. L'escriptora Núria Esponellà ha fet el pregó inaugural a les 11 del matí. Teniu com a objectiu actuar selectivament filtrant textos de qualitat, el temps que també feu de prescriptors com els bons llibreters. Treballeu de manera artesanal, amb pocs o sense intermediaris, i això és molt important, en un món complex, canviant, sotmès als efectes de la difusió viral que ofereixen les xarxes socials. La revista Miligramo ha posat a disposició dels visitants una màquina d'escriure del segle passat, perquè qui ho volgués pogués escriure relats en viu. Les diverses editorials han presentat els seus catàlegs i molts autors i autores han pujat a l'escenari per comentar les seves creacions amb la proximitat del públic.